Vala. I would also like to buy stamps. How much? For Croatia? For Europe, for Europe, 250. 200 stamps. 250 stamp, yes. You want 200 stamps? Yes. Just a second. I don't have that much. I want 425 Yes. euros, ok. cash or card. La volta al món a peu, dia 93. On està el dia 92, Enric? No està, no el busqueu perquè no vaig gravar vídeo ahir. Ahir era el dia que jo pensava descansar, diumenge ahir, i pensava comprar les postals, escriure totes les postals, fer un dia de descans i tal. Què passa? Que per una llei de Croàcia, els comerços que no són restaurants estan tancats el diumenge. Però fins i tot aquí, a Dubrovnik, que és un lloc superturístic, i jo pensava que el diumenge, que hi havia bastanta gent, doncs podria estar obert, no? Doncs no, estava tancat. Llavors què vaig dir? Vaig visitar una mica la ciutat i al migdia vaig dir, doncs, camino, i el dia següent, és a dir, avui, dilluns, agafo un bus, que he agafat aquest matí, de tornar a Dubrovnik, compres les postals i fas tot el que havies de fer avui. Clar, la meva intenció és caminar avui, si aconsegueixo acabar de les postals, però no sé si acabaré. Per tant, potser avui és el dia que he de fer el dia de descans. He comprat els segells ara perquè he vingut a l'oficina de correus. Acabo de recollir un paquet aquí a la posta croata, que per cert va molt ràpid. Hi ha alguns de vosaltres que ja heu rebut la postal de Split. I he rebut un paquet que és d'una col·laboració, que en principi doncs, es farà i tot bé, però si tal ja ho veureu a l'Instagram, perquè és una col·laboració per l'Instagram, bueno, ja ho veureu. I he comprat els segells. Sempre passa el mateix, quan els dic 200 o 300 segells es queden tots com? Bé, aquí veieu el que m'ha costat, 400 i pico euros, a veure, 425 euros, i ara he d'anar a comprar les postals. Un paston. Però bueno, ho faig a gust, com sempre dic, i encantat. D'acord, no estem al centre, per tant, anem al centre, comprem les postals i a veure quanta feina tinc. Bé, doncs de tornada al centre històric de Dubrovnik. A veure, avui és 1 o 2 de març. 2 de març i les postals que he d'enviar són del febrer, encara. Ja, bueno, ha anat així perquè he anat tard i tal, ja em perdonareu. No us preocupeu que al març us enviaré més postals, Llavors, bé, si us en recordeu, a Split vaig aconseguir comprar 200 per 100 euros, a 50 cèntims cadascuna. Ja n'he de comprar 250. I, bueno, si les aconsegueixo per 100 euros, ja em dono per satisfet. Això seria uns 40 cèntims cada postal. A veure si puc aconseguir algun tipus de tracte. A veure, aquí hi ha postals. 1 euro. 1 euro. Sempre sol ser difícil de rebaixar el preu. Anem a intentar-ho. Dobar dan. The postcards I see, they are 1 euro. These are 1 euro and these 1.50. The thing is that I want to buy many of them. Okay. I want to buy 250. 250. Is there a possibility of a discount? Maybe 100 euros for 250? I'm not sure. I can ask my boss if you can wait. I can decide it. Sure, I wait. Doncs no, es veu que no. Vaig a preguntar a aquesta altra botiga aquí al costat. A veure si aquí hi ha més sort. Dobar dan. Do you have postcards? Yes. So I want to buy many. I want to buy 250 postcards. Okay. Is there a possibility of a discount? I can ask, but 5%. Doncs aquí tampoc, em donaven un 10% de descompte. A veure aquí. Aquí les postals eren 3 euros, eren molt xules, però eren 3 euros cadascuna, home. Molt inviable. Complicat, Dobar dan. Do you have postcards? No? Okay, voilà. How much are the postcards? 2 euro? There are some, yes, 2 and Different. 3. Ah. Different. I wanted to buy 250 postcards. Is there a possibility of a discount? Oh my God. I don't know. 250. Oh, these cheaper ones. Yeah. For 250 postcards, which would be this amount,
If he can pay 150 euros. Aquí literalment s'han rigut a la meva cara, però literalment, 150 euros, vés a cagar, home. Have a nice day. Yeah, only writing podcast all day. Thank you very much. Hvala. Ciao, ciao. Bueno, no he pogut gravar d'això, però en aquesta botiga els tenien a 50 cèntims. Bueno, res, perquè res arribat ja i estava la dona allà i no li anava a treure el mòbil a la cara. Estaven a 50 cèntims i m'ha semblat vella, perquè dic, ja no vull donar més voltes. Me n'ha regalat 10, és a dir, al final m'ha cobrat, doncs, a veure, anem a veure-ho. M'ha cobrat, aquí tenim, 120 euros. 120 euros per 250 postals i m'has ficat en aquesta capsa, N'hi ha de molt reguleres, com aquesta, no tenia molta varietat, i n'hi ha de molt xules, a veure si trobo. Aquesta m'agrada. Bueno, potser no sembla tan xula, però el paper és com guai, m'agrada, A més, amb el vaixell aquest, no sé, a mi m'agrada. M'ha regalat un boli, que faré servir per escriure. Aquesta també m'agrada bastant. Aquesta es mola bastant, A veure, al final, les postals xules eren les de 3 euros, però és too much. D'acord, és tard, són les 10, dels 10. No sé si avui caminaré, sincerament. Vaig a buscar una cafeteria per asseure'm i començar a escriure com un boig. No hi ha temps. Bueno, sí que hi ha temps, però no hi ha temps a fer-ho tot. Per tant, al final m'he agafat un apartament. Realment era el més barat. El més barat i és espectacular. Vull dir, he mirat a l'estiu, això costa 100 i pico euros. A la nit. I a aquesta època de l'any, 35. Tot això per mi sol. Aquí hi ha una altra habitació amb el llit allà. Aquí on està el telèfon hi ha una cuina, hi ha un lavabo genial, està tot reformat, internet, wifi, tot. I una taula, sobretot, que és el més important per fer les postals. Però tu, escolta, m'he cansat ja una mica. Vaig a sortir una estona, anem a caçar gats. Dilluns, 5 de la tarda, molt tranquil. Avui a Dubrovnik, un lloc on normalment hi ha moltíssima gent, i ara mateix bastant tranquil. Bé, m'he estat informant i es veu que hi havia... Bé, el repte de Croàcia és trobar els gats famosos de Dubrovnik i de Split. Això m'ho va suggerir un subscriptor i em va semblar que era bona idea i després a posteriori que he estat investigant potser no ho era tant. Però bé, en fi, ja que ens hem ficat, anem-ho a fer. A Split vam trobar 2 de 3 i aquí a Dubrovnik es veu que hi havia una gata molt famosa que es deia Anastàcia, que formava part fins i tot dels tours turístics i es deixava acariciar i la gent li portava coses i tal. Malauradament va traspassar aquesta gata al 2023 i ja no hi ha cap gata amb nom. Però hi ha un lloc del Google Maps que fica Cats Home. Anem allà, a veure si trobem aquests gats, aquesta casa de gats. Diria que és això. Mira, aquí hi ha un gat. Cat Home, però què fa aquí? Una guillotina? Una guillotina? És de fusta, evidentment. És de fusta, evidentment. Bueno, un gatet, no? Com a mínim. Aquesta part no havia vingut, Ahir vaig estar fent una volta per la ciutat bastant extensa i per aquí no havia vingut, estava una mica amagat. Aquí hi ha un gatet. Hi ha un altre. S'escapen. Ui, que gordito aquest. Res. Només n'hi ha 2. Bueno, molt bé. El repte dels propers països haurà de ser una mica més interessant, A veure, puc ficar el cap per aquí? No hi quepo. Tinc bastant cabolo. Si algú em vol regalar algun dia un barret, que sàpiga que tinc el cabolo bastant gran. Bé,
Lo dels gats, una xorrada, però al fer una volta a aquesta hora del dia, aquí, espectacular. Aquest lloc és increïble perquè per una part es veu el mar sense illes davant ni res, vull dir, profund, i la fortalesa just aquí, i si et gires una mica, veus tota la part de la fortalesa, l'altra banda i la muntanya. Avui, ara mateix, ja som 4 persones aquí, però tu, està perfecte. Moment màgic, Aquí a Dubrovnik, veniu a aquesta època de l'any perquè si us agrada tot aquest tema medieval i aquest rotllo cultural, tal, us molarà molt. Ens veiem demà. La volta al món a peu, dia 94. Són les 8 del matí, m'he despertat relativament d'hora, amb la intenció de tornar al punt on ho havia deixat fa 2 dies, que era la població de Chilipi o alguna cosa així. Què passa? Que els busos que vam cap allà o sortien massa d'hora a 6 i pico, o el següent ja era a les 10. Llavors he agafat un bus que em porta a un lloc intermig, que és una estic ara, acabo de baixar del bus, i per anar fins a l'altre lloc, o passa un bus que desconec i l'agafo i tal, o faig autostop. Una mica nerviós perquè això de fer autostop no és que sigui perillós, però no estic acostumat, em fa com una mica de vergonya, Però bueno, no passa res. Això sí, primer de tot, vaig entregar les postals a l'oficina de correus, que ja les vaig escriure totes. Vaig acabar ahir a les 11:30 de la nit d'escriure totes les postals. Mare meva, quina feinada. Okay, and I would like to send the postcard. Do I give them to you? I have 250. Aquesta s'ha quedat una mica parada, però no ha dit res. Ja les tenia a totes amb el segell posat. I he hagut de comprar un extra perquè em faltava un. D'acord, aquí darrere tinc una parada de bus, sembla un bon lloc per fer autostop. I bé, avui és el meu aniversari. Ja em perdonareu que no estigui exultant i eufòric. Avui m'he aixecat d'hora i ara he de fer això de l'autostop, a veure si l'agafo. Bé, com ho celebraré, em preguntareu, no? Doncs no tinc res especial. Home, ahir em vaig agafar l'apartament, que va ser com un regal a mi mateix. I, bueno, m'agradaria fer algun dinar o sopar a algun restaurant que estigui superbé i celebrar-ho d'aquesta manera. No tinc cap altra manera. Bé, porto 10 minuts aquí i hi ha molt de trànsit, cosa que és bo, però no para ni 10. Però ni de conya. He estat mirant i un Uber em costaria 15 euros. A males crec que m'estaré 5 minuts més i si no para ningú, agafaré un Uber, tu. Estic a un bus que és el número 16, que no em porta fins a Chilipi, però el conductor diu que em porta a mig camí. Llavors, a partir d'allà, o vaig caminant, o faig autostop una altra vegada, o pillo un Uber que serà més barat, o no ho sé. Jo què sé. No hi ha manera, tu. No hi ha manera, doncs res, hauré d'agafar un Uber. Fa ràbia tirar el temps i els diners, però, en fi, és igual. No passa res, és el meu aniversari avui, tot està bé. Val, ara sí, ja estic a Chilipi. M'he comprat una Coca-Cola, un burek i em posaré crema de sol i comencem a caminar, tu. Les 9:10, crec. Molt bé, caminant ara primers quilòmetres per un camí ben tranquil. A veure, queden uns 13 quilòmetres fins la frontera amb Montenegro. Sí. Avui ja acabo Croàcia. Ostres, he estat gairebé un mes, Croàcia. No sé si un mes sencer. Més del previst, però bé, ha estat bé perquè les parades que he fet ha sigut perquè valien la pena. He fet menys muntanya del que hagués volgut fer. La meva previsió era anar més aviat per allà i no tant per aquí, però bueno, circumstàncies tal. Ha valgut la pena i m'ha agradat molt els dies de costa
Hi ha hagut dies durs, amb pluja i mal temps, però aquesta part final, la segona part de Croàcia, ha sigut magnífica amb aquests dies de sol que he tingut. Si haguéssim d'avaluar la gent, diria que potser els pitjors, realment, no? De tota la volta al Monapeu, de moment, França, Itàlia, Croàcia, els pitjors els croats. A veure, no han sigut desagradables amb mi, però no sé, sí que hi havia dies que em parava la gent i em donava una cosa o em saludaven. Hi havia dies que eren molt majos, però a vegades quan, no sé, als supermercats o quan volies alguna cosa, com avui que volia fer autostop, doncs ningú res. En fi, país molt car també i la gastronomia local no l'he pogut provar. No puc avaluar la gastronomia croata, per tant li ficaria una nota molt baixa, la pitjor, no? Però perquè estava tot tancat i, bueno, alguna cosa local que he provat, doncs, normalet. El cevapi està bé, però tampoc una cosa espectacular. Em quedo amb bona impressió de Croàcia, llàstima haver gastat tants diners. Crec que he gastat tant a Croàcia com a tota la resta de la volta al Monapeu, de moment, sumat, no? No ho sé, algú farà els càlculs, però m'he gastat molts diners. Espero que baixi a partir d'aquí. Llavors, com faig a cada país, faré un top 3 de les coses que més m'han agradat de Croàcia. Top 3, l'internet. A Itàlia va ser el top 1. Aquí l'internet ha sigut molt bo, igualment, molt bo. I sorprenentment bo, perquè realment hi havia llocs on jo no entenc com arribava la cobertura. Bueno, sí que ho entenc. Hi ha molts cops que estava davant del mar i la costa fa així, llavors no hi ha antenes a totes les muntanyes, llavors jo crec que la cobertura arribava de les illes al davant. Com ja hi és al davant, doncs tenies cobertura constantment. I això per mi està molt bé. Només en un moment de tots els 30 dies no vaig tenir internet, per tant, espectacular. 2. Els monuments, les ciutats. Les ciutats, podríem dir. Mira, em va agradar Zagreb, em va agradar encara més Zadar, em va agradar encara més Split i ha sigut espectacular Dubrovnik. És a dir, tot el tema de les ciutats històriques, monuments de ciutats, passejar pels carrers ha sigut molt maco, molt maco. Mira que Itàlia és un país que té ciutats molt boniques, amb molta història, molt d'art i tal, però m'ha agradat molt més Croàcia en aquest sentit. N'hi ha menys, perquè són menys persones, menys habitants a Croàcia, però molt bé. I el número 1, doncs, evidentment, el que m'ha agradat més de Croàcia és les platges, o la costa, o el mar, com li vulguis dir. Aquests paisatges amb l'aigua turquesa. Clar, aquí les platges són de pedra, no són de sorra, per tant, si les onades remouen al fons del mar, doncs el no haver-hi sorra no s'aixeca i el que passa és que fa que està tot transparent. Llavors veus l'aigua transparent, turquesa, ja amb les pedres, és maquíssim i bueno, el fet que aquesta època de l'any hi hagués poca gent doncs, també ha millorat l'experiència i els paisatges de Croàcia han sigut un 10. Estic a Grad, últim poble abans de la frontera, que és d'aquí uns 6 quilòmetres. Tot de brutícia per aquí, clean and iron, sisplau. A veure què tal Montenegro, en aquest sentit, crec que anirà pitjor. Bé, m'he pillat una Coca-Cola i unes peres. Avui és el meu aniversari. Segueixo avançant cap a la frontera. He perdut les tisores de tallar les ungles. Que les faig servir no només per tallar les ungles, sinó per tallar altres coses. I a Croàcia en vaig trobar unes que valien 12 euros. Però què dius? Estem bojos? Bé, aquí hi ha una botiga que posa Border Shop. No crec que tinguin tisores. Segurament tenen alcohol i tabac, lo típic. Vaig entrar, no m'agrada entrar perquè veig la cara d'aquest indeseable. Ahir va perdre el Madrid, em van fer un gran regal d'aniversari. Efectivament, no tenien tisores. Seguim. Us deia que no estava molt eufòric, però ara acabo de rebre una felicitació, un vídeo que m'han fet amb felicitacions d'amics, família i gent d'Esplugues així en general que em segueix. Ostres, tu, m'ha ficat un somriure a la cara, Moltíssimes gràcies a tots els implicats, que vosaltres ja sabeu qui sou. M'ha fet molta il·lusió. Moltes gràcies. Cada cop hi ha menys cotxes, cada cop ens apropem a la frontera i potser m'espera algú a l'altra banda. Una menys quart del migdia, m'ho estic prenent amb una patxorra avui. Bé, darrere meu, la frontera, o més aviat el postfronterer, perquè està abans la frontera / aduana que la frontera en si, la línia que divideix els dos països.
Mateixa dinàmica que en Bòsnia. Primer, sortida de Croàcia, presentaré el DNI, i després, uns metres més enllà, entrada a Montenegro, on no sé si amb el DNI puc entrar. Ostres, doncs m'he equivocat completament, Pensava que seria com Bòsnia, que a la mateixa frontera de color blau hi havia la croata i a 10 metres la Bòsnia, i al revés. Doncs no. Aquí he de caminar 2 quilòmetres, creuar la frontera oficial i llavors ve el punt fronterer, la duana. Cosa que té tota la lògica del món, que no estiguin juntes i que estiguin cadascuna en el seu país. Però pensava que eren com Bòsnia i no. Doncs res, baixada fins a Montenegro. Ara estaria una mica en aigües internacionals, Terra de ningú. És a dir, he sortit de Croàcia, però encara no he entrat a Montenegro. Estic a un limbo legal. Ara sí, aquest punt exacte marca la frontera amb Montenegro. Anem a creuar-lo. I ara sí, ara mateix, entrant a Montenegro. Baixant encara no he arribat al post fronterer, però ens trobem amb aquesta senyal que diu que està estrictament prohibit acampar fora dels llocs d'acampada autoritzats, càmpings. Mireu, no sabia quin repte feia Montenegro, estava una mica sense idees, però què us sembla que el repte sigui acampar cada nit a Montenegro, excepte la primera nit, perquè avui m'acullen a casa d'algú que després coneixereu. Doncs ja està, ja hem passat la frontera, m'han agafat el DNI, l'han ficat a un lloc i ja està, he passat. Jo crec que si hagués passat sense parar, rotllo, caminant, pum, crec que ningú m'hagués dit res, crec que els ha sigut bastant igual. Crec que és un país bastant tranquil. Bé, la Leila ja em va dir que tenien fama de vagos. Bueno, això ho ha dit ella, no ho he dit jo. Super zona comercial, amb un munt de comerços aquí. Vaig a veure si puc menjar alguna cosa, ja que tinc temps avui. El primer que tenien, un cevapi, ja m'està bé. El que és que a Croàcia et ficaven 3 o 4 trossos i aquí m'han ficat una muntanya. Més barat, tampoc supereconòmic, però bé, millor. Val, ja estem a la costa montenegrí, que és Montenegri, suposo que es diu, no? Que és on estarem, doncs, tota Montenegro. Vorejant la costa. Primeres impressions. Bastant semblant a Croàcia, evidentment. També hi ha illes al davant, el que passa és que les illes són més grans. I més muntanyes, més bosc. Ja en parlarem, això demà. Us explicaré per què es diu Montenegro, aquest país. D'acord, ara uns 10 quilòmetres o així fins a trobar-me amb aquesta persona. Fantàstics colors del capvespre a uns 2 quilòmetres d'acabar el dia. Haurem sortit uns 33-34 quilòmetres, poc de desnivell. I ara, per rematar el dia, a les 6 de la tarda em vindrà de recollir la persona que m'acollirà aquesta nit, que ni jo el conec a ell, ni ell em coneix a mi. Hi ha un seguidor del canal que, doncs, el seu germà viu aquí, viu a Montenegro, no és català, ni ell ni el germà, però bueno, ens ha posat en contacte i s'ha ofert a acollir-me i, bueno, no sé, a veure si podem celebrar també una mica aquesta nit, no sé de quina manera, l'aniversari, potser prenent alguna cosa.
No sé si voldrà sortir al vídeo, d'acord? Això ara ho veurem. I bé, de resum, als quilòmetres que he dit, de cafès, mira, he de comptar tot el d'aquests últims dies que no he comptat, els 3 últims dies. Posa-li 10 cafès, posa-li 10 refrescos, posa-li 8 persones amb les que he parlat i posa-li de diners uns 170, 150 euros, no ho sé, posa-li 160 euros. T'he quedat una mica cap amunt aquests dies. A veure la sorpresa. Okay, Mike is cooking dinner, a salad for starter, and then what else? Some like It's meat meat and potatoes. Oh, potatoes. Yeah. Wow, well, thank you very much. You're welcome. Спасибо. Hvala puno. Hvala puno. That's in- Thank you very much. In here, in Montenegro. Yes, in Serbian okay. language. Well, that's gonna be the end of the video. And tomorrow I'm going to Kotor. We looked at it and we can go there. It's like 36 kilometers. I better get good nutrients for tomorrow. What's the forecast for next week? Have you seen it? It's good weather. It should be sunny, Sunny. but probably it might be rainy on Thursday. But Well- we are not sure. Not sure. Too far away. yeah. D'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins demà.